una mica és més que jo. La meua cara, els meus ulls. Allò que veig existeix. I per acabar, bueno, acabaré en una foteta, però per acabar voldria dir un altre, si el trobo ràpidament, que es diu així. Complexitat social irresoluble o sempre plou quan no fan estudi. El senyor secretari és funcionari. No consta per escrit ni dret. El director, un càrrec. Res que ens comprometi. L'encarregat s'ho mira i remira. Redeu quin entrellat. Al mosso se li ha ennuegat un mos d'entrepà pel camí de l'edat. Renec encarregat. Mare de Déu de la nuclear! Que vingui l'enginyer! Cau l'envelat i el poble mirant. Déu meu, cau-me cames, ajudeu-me! Superman, Superman, Superman! Crideu la municipal! Cap té cap solució. S'encén la qüestió. Presses, bombers, sirenes. Que ningú prengui mal! Avaluem els anys. On suspèn la festa del temporal. Sempre plou sobre mullat. Gràcies, i per regalar la foteta.